Pretty Woman és un dels grans clàssics del cinema. En la versió cinematogràfica no és musical, exceptuant la cançó principal, que també apareix en aquest espectacle, però en aquesta versió musical Bryan Adams és l'autor de la música i té uns temazos i una partitura estupenda que jo penso que encaixarà molt bé amb el públic de Barcelona. Es busquen tot tipus de perfils, perquè és una obra de teatre musical que requereix un gran poder de cant en el que fa el cos de ball. És a dir, el cos de ball ha de cantar molt bé i d'una manera molt, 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 molt potent. Strong singers, no?, que diuen els internacionals. Molt de talent, hi ha molt de nivell i està costant molt trobar, precisament perquè n'hi ha molt de talent. Penso que hi ha molta gent que balla molt bé i que canta molt bé. Llavors, esperem en aquests propers dies que estem fent allà les últimes audicions tancar tot el repartiment. La música de l'espectacle Pretty Woman és una música pop-rock. Pels que no coneguin Bryan Adams, és un compositor, un cantautor, un artista que fa aquest tipus de música, s'identifica molt el seu estil. El tema principal de Pretty Woman és un tema com podríem dir com el de Dirty Dancing, no? O sigui, forma part de l'ADN de la població mundial, quasi bé, no? L'espectacle pot atreure a nostàlgics de la pel·lícula, del cinema, i a gent jove que vulgui sentir música en directe, música potent, bones veus. Bryan Adams, o sigui, és que només l'autor ja és molt important perquè a més s'identifica molt el tipus de música. Jo penso que engloba, com a tots els clàssics del cinema, engloba un públic molt ampli. Els nostàlgics, públic més vintage, i el públic més juvenil, que vulgui descobrir Pretty Woman a través del teatre musical. Teatre Apolo de Barcelona, finals de setembre, principis d'octubre.